Què passarà? Si hi haurà una declaració unilateral d'independència aquesta setmana, senyor Junqueras? Doncs el que passarà és que serem respectuosos amb, amb la societat i, per tant, respectuosos amb el resultat i, per tant, respectuosos amb el que els ciutadans ens han mandatat. Ja està. I això vol dir? I això vol dir doncs, que, que serem molt respectuosos i que actuarem en respecte.